Avui parlarem de les epistaxis. Les epistaxis són sagnats espontanis que surten pel nas. Són sagnats que atabalen molt a la gent, són molt aparatosos, perquè quan comença a sortir-se'n pel nas la gent s'esvera i no sap ben bé què fer. Explicaré quines són les causes més freqüents i com ho podem tractar d'una forma casolana. La causa més freqüent de l'epistaxis és la sequedat nasal. Tenir una mucosa seca, desprotegida, fa que els capil·lars de la mucosa nasal es tornin més fràgils i es puguin trencar i, per tant, sagnar amb més facilitat. Una altra causa són les crisis d'hipertensió arterial. Bé, què és el que podem fer a casa quan tenim un sagnat, ja sigui nosaltres mateixos o ja sigui algun familiar nostre? En primer lloc, no perdre la calma, estar tranquil, seure i, si disposem a casa de cotó fluix, agafar el cotó fluix i fer una bola més o menys com aquesta. Llavors, una vegada que tenim la bola ja feta, ho mullem ben bé amb aigua oxigenada. Es quedarà més tubet, es farà més petit i llavors ho introduïm tot el que puguem dintre del nas, pel costat que ha sagnat. Si no tenim ben clar quin és el costat que sagna, doncs fem dues boles i les col·loquem a cada costat. Després ens reclinem una miqueta al cap i fem pressió amb els dits en pinça sobre la part tova del nas i comptem 10 minuts de rellotge. Si no para de sagnar, significa que hem d'anar a un servei d'urgències, però molt sovint pararà de sagnar i es quedarà aquí. Quan retirarem el taponament? Doncs al cap de 2 hores, 3 hores, més o menys una miqueta en funció de com estigui tacat.